tots els germans fan coses. Sí, meus pares a quan jugar als flores. És que és així. Tu i la Irma feu coses molt diferents, però sou bessones. Sí, clar. I no és broma que jo crec que això hi ha molta gent... O sigui, li suma un altre hàndicap. Tio, sí, ja és complicat com treure música després de que la tens amb la sigla batial. I després dius, bueno, va, doncs hi ha un altre, ¿vale? Tu, Greta, vas després de la batial i de la música. Però és que a part ets igual que la música. O sigui, era com tot amb la... Bueno, és que no ho aconseguiré mai, tio. Hola, Greta, què tal? Molt bé, què tal? Gràcies per venir. A tu. Soc la teva fan número 1. Això és així. Acabes de treure, corregeix-me si m'equivoco, és el teu primer àlbum. Sí, bueno, és com... M'apropo al micro, que se m'escolta? No, jo crec que se't sent. Vale. És com... És un EP, en veritat. O sigui, com per on ho vaig distribuir posa àlbum, però jo no ho considero un àlbum perquè no té cap concepte així com heavy, saps? I és com... Són 7 temes, però un és una intro, l'altre és una outro, en plan és curtet. Era més com de presentació, una mica. T'estaves presentant al món, estaves dient, hola, sóc aquí. Exacte. He arribat. Exacte. Sí, totalment. Però és la primera cosa que fas oficialment, diguéssim. Exacte. O sigui, he anat traient singles i tal, però després com vam anar amb el Xico i el Martí, el jove Drai, 3 setmanes o així, o sigui, separades, a Cambrils a gravar tots els temes i tot el que ha sortit d'allà, més una cosa que tenia gravada a l'estiu, doncs ha sigut l'EP. Molt bé, jo vull començar des del principi en aquesta història. Vale. Des que eres una nena petita cantant reggaeton a casa teva, en una casa on crec que sonava molta música, perquè si no, no s'explica aquest fenomen, que a tots us agradi tant la música, que tant us hi dediqueu. Total. O sigui, és algo increïble. Sí. A veure, jo crec també com que sempre pues, a tots ens van apuntar a fer música, ens van posar molta música, però també si veus que com els teus germans pues, ho estan fent, pues, no ho veus com tan llunyà, saps? Potser també com... agafes d'allà una mica la inspiració per fer les coses. Com ens hem d'imaginar per això el dia a dia a Can Farelo quan éreu petits? Jo m'imagino el vostre pare tocant la guitarra tot el rato, la vostra mare ja fent de manager però a nivell familiar? No, en veritat era super... O sigui, era, a nivell artístic era super chill, en veritat. O sigui, com una família numerosa, pues, ens despertaven a tots, anàvem amb bici fins al col·le, anàvem al col·le i després ja pues, ens van començar a apuntar a fer classes de música i tal, però... com qualsevol família, la veritat, En plan, no estava el meu pare tocant la guitarra... Però com qualsevol família numerosa, perquè sí, jo crec que es nota molt l'energia de quan algú ha crescut en una casa amb molts nens i quan algú ha crescut en una casa amb menys nens, que crec que les cases on hi ha més infants són cases amb molta més creativitat, molt més explosives. Sí, total. A veure, també com que jo crec que si ets petit vas agafant una mica de... Això m'agrada al meu germà, això li surt bé, vaig a veure com ho fa, saps? En plan, pues, sí que és veritat que, per exemple, si veia la Irma o l'Alba, que sí que estan més properes a la música, no, i tal, pues sí que veia, buah, pues m'agrada com fa això i tal, i jo què sé, potser el meu germà pues, li vaig copiar pues, fer skate, saps? Clar. Sí, que et contamines molt dels teus germans, sobretot si ets el petit, com és el teu cas, grans referents vulguis o no. Quin instrument et van fotre a tocar, tu, quan eres nena? Vas escollir? Sí, vaig escollir. De fet, els meus pares van enxufar els meus germans a fer música i la Irma i jo érem més petites. I per què us van fer música? Perquè els vostres pares tampoc, vull dir, si no toquen, o sigui, els interessava més per lo típic de que així seran més bons en mates, que això es diu molt, de la música. Sí, som malíssims en mates, Sí. No, jo crec que... O sigui, no sé, perquè vaig veure que deia el meu pare i tal, que era com un racó per tu, com vas tenir el teu moment de tocar l'instrument, pues que al final que... Sí, és veritat que suposo que ens hauríem posat música al cotxe, ens hauria agradar, i en plan, bueno, pues que tinguin coneixement sobre aquestes coses que els agraden, saps? La Irma i jo, que érem les més petites, ja va ser una mica més tard del fet que ho vam demanar nosaltres. O sigui, jo me'n recordo que amb la Irma teníem una amiga que sempre, cada tarda, després del col·le, anàvem a casa seva i la seva família sí que eren músics. O sigui, com, no músics els pares, però el seu germà tocava un munt d'instruments, ella també tocava superbé. FOMO. I tal, era en plan, buah, doncs jo vull tocar, i el germà gran d'aquesta amiga tocava el saxo, i jo sempre volia tocar el saxo pel germà, i vaig estar allà, vull tocar el saxo, i em van apuntar a tocar el saxo, la veritat. I res té més flow que tocar el saxo, vas encertar. Ja, sí, la veritat és que sí. Després la Irma va tocar la trompeta perquè ens van posar les dues a tocar el saxo, a ella no li va agradar. Vas guanyar la partida com el saxo és molt més guai que la trompeta. Sí. Per mi 100%. Ja, no sé, la trompeta és molt difícil, En plan, té com... Saber tocar bé la trompeta, el saxo també, però la trompeta és molt difícil, perquè pensa que, en plan, els 3 pistons que tens, amb aquests pistons has de tocar totes les notes, saps? Llavors, com que quan tu toques la trompeta ho has d'afinar. Tu mateix amb el... Clar, potser un la i, m'ho estic inventant, un do i un la es toquen igual, i tu amb el cap ho has d'afinar, saps? Clar, o sigui, és pura intuïció, en realitat. No hi ha normes. Sí, és una locura. I el saxo és més fàcil.
Sí, bueno, és que, a veure, no sé, tampoc. En plan, rotllo... Per tu va ser més fàcil. Has arribat jo com a aprenent, perquè jo en veritat toco molt malament el saxo, o sigui, comparat amb penya que sap tocar el saxo, jo el toco fatal, saps? Però a nivell com de digitació, per dir-ho d'una manera, és més fàcil. La veritat, la digitació del saxo és la mateixa que quan toques la flauta de bec al col·le, saps? És el mateix. En plan, tu aprens la flauta de bec i sabries tocar el saxo, o sigui, no. Però podries més o menys entendre'l. És més difícil bufar i tal, jo crec. I el que està clar és que et va agradar suficientment el saxo, entenc, i el món de la música, perquè, si m'equivoco, corregeix-me de nou, però crec que has seguit la teva formació musical fins fa molt poquet. Vull dir que encara estàs allà... Sí, o sigui, també és com que la Irma i jo anàvem com a l'escola municipal de Premià, que era una escola com bastant hippie, saps? En plan, rotllo, no era com típic conservatori i tal. I allà ens van tenir com tocant un munt d'anys, tocàvem amb els profes, tocàvem com la jazz band que es deia ben petits, perquè érem enanos tots, coses d'aquestes. Però... I després és com que ja, en aquest sentit, com del saxo sí que em vaig entendre una mica més, com que anava, però no estudiava molt i tal, lo típic. I va ser després del batxillerat i tal que vaig dir, vale, haig de fer alguna cosa a la meva vida, en plan, què vull fer? I com moltes amigues meves anaven també a estudiar al taller i tal, i... El taller de música d'aquí a Barcelona. Exacte. Bueno, vam estar 2 anys preparant-me per les proves. Però això és que ho vas tenir molt clar, perquè vull dir, tu dius, no sabia què fer el batxillerat. Bueno, jo no sabia què fer i em vaig posar a pedagogia, m'entens què et vull dir? Que no sabies què fer i tenies algo dintre que cridava, Greta, fes música. Sí, literalment. Estava molt agobiada, me'n recordo un plan de, faig música o no? En plan, vaig dir com... Sí, 100%, o sigui, sempre ho he volgut fer, de veritat. I què et tirava enrere? A nivell acadèmic és complicat estudiar música, en plan rotllo, com totes les carreres suposo, però s'ha d'estudiar molt, moltíssim. Abans d'entrar a la carrera has de fer... Bueno, jo vaig haver de fer 2 anys de preparació, perquè has de fer unes proves d'accés, que les places són limitades, que de fet, jo vaig fer les proves d'accés per entrar al taller al matí següent de cantar el Primavera Sound amb la Irma. O sigui, vaig fer el concert, me vaig dormir a les 5 del matí i a les 9 estava fent l'examen, saps? I vas passar-lo, tot i la ressaca. Sí. La ressaca emocional ja gairebé sobretot. Clar, que no em vaig poder anar a dormir de l'adrenalina del concert, saps? Estaven tots allà celebrant-ho, bevent, després del concert, i jo me'n vaig anar a casa, saps? En plan... Però ara estàs estudiant allà encara, doncs? Bueno, ara és com que vaig entrar aquest any, vaig començar a fer el primer quatrimestre i tal, perquè jo estava com fent songwriting, que és com una cosa nova que s'han inventat. Bueno, composar, entenc, no? Escriure cançons. Sí, però sí que és veritat que al final, com totes les carreres, el primer any és supergeneral i no estava fent com cap assignatura de vaig a fer una cançó, vaig a fer tal, i també com estava fent l'EP i tot, em treia molt de temps, lo típic, tal, en plan, òbviament no és una excusa perquè, òbviament, hi ha molta gent que té moltes feines pitjors i va a la uni, saps? Però... És que potser no és tant que no tinguessis temps, que també, sinó més una qüestió de que en realitat estàs estudiant una cosa per aconseguir fer una sèrie de coses que ja estàs fent. Perquè tu ja estàs fent un EP, tu ja has trepitjat l'escenari del Primavera Sound d'una manera o una altra, per posar exemples, saps? Llavors també la sensació aquesta de dir, estic aquí en aquesta classe, que em podrien ensenyar moltes coses i que m'endurien coses que m'enriquirien molt, però sé que també podria estar a Cambrils tancada fent un EP. Sí. Llavors, la contradicció. També sí que sempre ha sigut en plan, no és per anar de guai, però sempre la carrera ha sigut per tenir coneixement, perquè pensa que quan jo m'estava preparant per la carrera, jo ja estava amb la Irma fent bolos per tot Catalunya, saps? En el sentit de com present, des de fa aquests 2 últims anys sempre he tingut present com això, com el que no fos meu, com més a prop, com fer concerts, coses d'aquestes. Era més com t'ho juro, per nutrir-me, d'entendre les coses i per fer les coses el millor possible. Sí que és veritat que que tens que dedicar-hi moltes hores, en plan, i t'ha de molar molt el que estàs estudiant en aquell moment, perquè és molt heavy. I creus que ho has deixat definitivament? Jo crec que sí. I no et fa com ràbia? És a dir, la cosa de dir, tio, em vaig esforçar tant per aconseguir-ho, i ara va i ho deixo. Sí, o sigui, ara aquest quadrimestre estic com fent 3 classes només, per el que m'interessava i tal. Jo crec que l'any que ve sí. També és que no em vull comprometre en una carrera de moment, que segurament després m'arrepenteixi a gran, saps? O no? És que per què t'hauries d'empenedir? O sigui, tu creus que la carrera aquesta et donarà més coses que l'experiència que tindràs ara si et poses en sèrio a fer-lo teu, m'entens? Que no sé jo si t'empenediràs. Jo crec que sí, Perquè a nivell una carrera de coneixement, la pots fer quan vulguis. Ja, és veritat. Però com a nivell de coneixement, saps? Ja, bueno, clar, això és veritat. O sigui, hi ha una sèrie de coses, jo crec que especialment al món de la música, que a partir d'un punt no pots ser autodidacta. No. O sigui, i això és cert. Literalment, més que res, o sigui, ja estic tranquil·la perquè com a nivell harmònic i tal, aquests 2 últims anys ja vaig estudiar un munt tot,
vaig fer el primer quadri d'harmonia, en veritat com aquest segon quadri és l'últim d'harmonia que fem ja, perquè ja està com tot assolit i fan altres coses. Llavors amb això estic més tranquil·la. Però sí, òbviament, al final tinc totes les meves col·legues allà, sortiran totes i seran superxetades i estaré ja, bueno, no m'entero de res, però vale. Però tu hauràs tingut altres experiències que també són formació, en realitat. Sí, en aquest sentit sí. Perquè, per la gent que no ho sàpiga, tu ets la germana bessona, a més, de la Irma, que va començar el seu projecte Muix, que fa un parell d'anys, ben bé, una mica més, poder, i l'has anat acompanyant en tot aquest procés, en els bolos, fent-li els coros, que per això comentaves que d'alguna manera, en realitat, has estat ja molt a prop, molt dins del món de la indústria musical. Ara per això s'ha acabat aquesta era. Les germanes Farelo es separen. La Greta corista desapareix. Sí, això sí. Com va ser el procés de dir-li a la Irma que te n'anaves a fer lo teu? Com s'ho va prendre? Com ho vas viure tu també? Allò quan començaves a tenir pensaments de dir crec que aquesta ja no és la vibra. No. És que va ser molt fàcil, però perquè jo sóc un puto despiste. En plan, jo ens vam anar a Londres a fer un bolo i ens vam veure amb la Irma o sigui, perquè estàvem juntes, no, fent el bolo i tal, però feia com 2 setmanes o així que no ens veiem perquè jo suposo que ella s'havia anat a treballar, jo estava pendent de la uni i coses d'aquestes, i de repente es veu que la meva mare o la meva germana ho van agafar, en plan, li van dir, saps, en plan rotllo, sí, la Greta aquest any, l'any que ve, que no està, no sé què, com abans d'anar a Londres, i clar, estàvem com fent un passeïto per no sé on de Londres, i vam començar a parlar de l'Irma, en plan, tu, què tal, com ha anat, no sé què, tal, i em va dir, tu, Greta, que m'han dit això, i jo, buah, és veritat que no t'ho vaig dir, perquè jo el que em passa és que prenc les decisions i no les explico mai, saps? Quan jo pres una decisió, per mi ja la sap tothom, saps? En plan, i m'oblido de comunicar-la i això està fatal, però sí. Potser a la Irma li va saber greu, vols dir? No, es va riure. Enterar-se per altra gent. Però també si és algo molt teu, vull dir que devia dir, bueno, Greta. Exacte, o sigui, no li va saber greu, jo crec que també va ser com que es va alegrar per mi, en veritat, saps? Com perquè ja sabia que jo feia molt de temps que volia fer la meva música i tal, i era com, vale, si realment està fent això és perquè ja està fent el pas, saps? Llavors va ser guai, jo crec. Et fa com por haver de començar de zero d'alguna manera? I a més, clar, jo penso, ha de ser molt difícil perquè vulguis o no, a casa teva hi ha molta expectativa. O sigui, encara que no te l'hagin posat, tu sol, pel que comentaves, perquè tu saps on es pot arribar. Tu saps que és possible, que es caïs de límits. Llavors, això ho posa molt nerviós. Sí, a veure, sincerament, fa com un any o 2, sí que em va menjar tot molt, en plan, com... Ho vaig passar malament, en veritat, però ara mateix ja no. O sigui, és com que jo només volia treure música i presentar-me, rotllo, vale, que pugui dir, en plan, vale, jo també faig música, saps? Ara mateix ja, bueno, doncs... qui li moli, doncs guai, qui no tal, tampoc tinc, o sigui, òbviament hi ha unes expectatives molt fortes, però crec que justament com que ho he girat, saps, amb els anys, en plan, ja tinc com el meu cap en plan, vale, és que no arribaràs mai a fer això, saps, però sí, tampoc passa res, saps, i si un dia arribo guai, però si no, tampoc... I potser tampoc ho vols, en realitat, o sigui, sí, que clar, a veure, saps. Hi ha coses que, òbviament, m'agradaria fer, saps, en plan, et diuen, fes un, jo què sé, pues, fes un razmatazo, fes un test, qui diu que no, no? Bueno, jo sé, jo no. Però... sí que és veritat que no vaig amb aquestes expectatives, o sigui, jo només volia treure la meva música i ja està. I sabia com la por aquesta de, uau, una altra germana traient música i tal. Bueno, doncs vale, sí. A part és que jo crec que amb la Irma ja va ser una mica aquest fenomen, no?, de la hermana de... però al final, doncs l'Alba i la Irma fan coses molt diferents, tu i la Irma feu coses molt diferents, però sou bessones. Sí, clar. I no és broma que jo crec que això... hi ha molta gent, o sigui, li suma un altre hàndicap per mi, saps? En plan, perquè us assembleu físicament... Sí, és fort. O sigui, és fort. És com en plan, sí, és que jo pensava, tio, clar, jo que també em feia molt la víctima, en plan, em torturava com... Però en plan... Per culpa vostra no podré fer mai el meu. No, però saps? Sí, però com... Tio, sí, ja és complicat com treure música després de que la tens amb la sigla Batial i després dius, bueno, va, doncs hi ha una altra, vale? Tu, Greta, vas després de la Batial i de la Musca, però és que a part ets igual que la Musca, o sigui, era com tot en plan, bueno, és que no ho aconseguiré mai, tio, no sé, vaig sudar, saps? O sigui, vas arribar a plantejar de dir, mira, ni ho faig, ni m'hi poso, faig mestre de música i ja està. Clar, no, però en plan, sí que no, això, però sí com en plan, bueno... Com que mai tinc segur que realment la penya li encaixi el meu projecte, perquè entenc que es fem passades, i llavors és com, bueno, doncs vaig fent i jo què sé, si no, ja faré una altra cosa, saps? Però jo crec que al mateix temps, de nou, o sigui, justament, bueno, és que jo crec que amb aquest EP ja ho has demostrat, en plan, que fas una cosa totalment diferent al que fan les teves germanes i que jo crec que ja, només amb aquest EP, que en realitat és el que tu dius, no és ni un àlbum conceptual, no és un projecte que realment potser tingui una història com més sèria al darrere, tot i així jo crec que ja t'estàs diferenciant molt d'elles i al final t'acabarà passant segur si segueixes treballant cap a aquesta direcció el que ja els hi ha passat amb elles, que una cosa és una i una altra, vull dir, que la Irma ja no és
O sigui, la Irma ja és la Irma i ja està. Ja, total. Saps? I això s'aconsegueix fotent-li molt de curro com estàs fent tu ara. Jo crec que perfectament ho aconseguiràs, però clar, les ratllades estan allà. Sí, les ratllades estan, però bueno. I és curiós com no es parla mai, això. Vull dir que sempre el discurs és al revés, no? Com la gent aconsegueix coses perquè és filla de, germana de... I en realitat jo crec que moltes vegades els nepo babies ho tenen potser més complicat perquè hi ha moltes expectatives, hi ha molta pressió, perquè sempre seràs la germana de, la filla de, la amiga de, quan tens aquesta cosa, no? Sí, a veure, jo sí que és veritat que... És que jo sempre ho entenc, en plan... Jo no crec que ho tinguem més complicat, òbviament, perquè al final no ho tenim... O sigui, perquè és el que et dic, que al final tens més complicat a nivell de tu, personalment, com acceptar-te a tu mateix i com vendre't al món d'una manera, això sí. Òbviament, tens recursos, o sigui, és que jo no negaré d'on vinc, saps? En plan, òbviament tinc recursos que els meus col·legues que estan fent música no tenen, o sigui, seria... Però un cop això has d'acceptar el que tens i no pots lluitar contra això, però, saps? I que les oportunitats van més enllà dels recursos, que els recursos són molt importants i, evidentment, si no els tens ja no queda res, però és que després hi ha moltes altres coses i molts altres hàndicaps i les coses tenen com moltes capes, en plan, no és tan fàcil com, no, aquesta noia pot fer tot perquè... no, clar, òbviament, hi ha òbviament. moltes altres coses sempre, les coses sempre són més complexes. No, totalment. O sigui, òbviament jo crec que si això li expliques a algú, pues, com la meva situació, segurament empatitzi, però també jo entenc que hi ha gent que pues, deu estar, no frustrada, però com que li deu fer ràbia. Si tu estàs començant el teu projecte, tu sol... I gent amb molt de talent, segurament que no ha tingut l'oportunitat, coses d'aquestes. És el que et dic jo, però també vaig dir a l'Alba, a la Torre, en plan, jo entenc que ens fem passats, o sigui, perquè al final som molts... tots som artistes, saps? En plan, jo ho pensaria, jo si fos des de la meva casa pensaria, uah, quina família més passada, tio, ara que sortirà, en plan, jo què sé, saps? En plan, la Paula ara que també fa, saps? En plan, que també podria fer, no crec. Seria el meu somni fet realitat. Però que ho entenc, que frustri, perquè al final estem acaparant aquí un espai que hi ha gent que també el vol, i ho entenc. Bueno, jo crec que no acapareu res i crec que lo normal no seria que frustri, sinó que penséssim que bé que hi ha una família que fa tantes coses guais. Ja, sí, també. A part, per mi és super de país normal. O sigui, això passa a nivell internacional a moltíssimes famílies, que tots els germans fan coses. Que tot... Sí, meus pares de conya ens diu als flores. És que és així, és que és així. Estàs contenta de com està sent la rebuda de l'àlbum després de tots aquests moments de dubtes i incertesa? Sí, molt, molt. O sigui, la veritat és que... O sigui, tampoc sabia com aniria, la veritat. En plan, és com, bueno, pues que vagi com vulgui, és el que he dit abans. Està perfecte per mi, perquè tampoc... O sigui, no, volia com presentar-me, saps? Crec que a nivell de reproduccions, que tampoc és amb el que t'has de fixar més, però t'hi fixes, saps? Perquè, òbviament, pues, sí, és veritat que ha anat perfecte amb el sentit de com... No ho ha patat moltíssim, perquè jo també et dic que sóc una cagada, en veritat, en plan, arribar a molt bé i em moro, saps? En plan, estic superbé com allà, com a l'ombra, saps? En plan... però sí com que he tingut el feedback suficient per saber com que la gent que tenia ganes d'escoltar algú meu s'ho ha anat posant, saps? En plan. I això era el que volia, en plan, estic supercontenta, la veritat. I jo crec que has fet alguna cosa super diferent. Jo també sóc analfabeta musical, llavors tampoc no sé res, però jo com a oient, jo ho vaig sentir, em va encantar, em va flipar, em va semblar que tens el flow Farelo, però que estàs fent alguna cosa super diferent. Que bé, merci, que guai. Que bé, a la pròxima, què has de fer? Quines coses tens apuntades a la to-do list? Pues ara mateix tinc algun bolo a l'estiu, que això em fa molta il·lusió, la veritat, perquè, no sé, en plan, vaig a Bilbao a cantar, saps? En plan... Està guapíssim. Joder, és superxulo, en plan. I després, com a nivell més de fer música, ara no he gravat res, en plan, des que vaig treure l'EP no he gravat res, suposo que ara tinc ganes de començar ja a gravar coses i tal. No, m'agradaria fer un àlbum, però és que no tinc ni idea de cap a on anirà. Potser això traient singles. O sigui, música haig de treure perquè no em puc quedar ara parada. Ja sabem com funciona. S'ha de fer TikTok anunciant música nova cada mes. I a part que tinc 8 cançons a l'Spot i saps? I vull fer bolos i... Clar, has de treure música. Has de fer bolos d'un mínim temps, saps? També. Totalment. A part que em ve de gust, sembla que estigui com parlant, però sí. Bueno, però és que, a part que et vingui de gust... O sigui, si tu vols que això es converteixi en la teva feina, has d'actuar així, en plan, no només pensant en que em ve de gust, que no em ve de gust. No, clar. És el teu curro, has de fer un àlbum. Exacte. I a més ho estem esperant. Volem que facis un àlbum. Sí, ojalà. Pren-te el temps que faci falta. Me'l prendré llarg, jo crec. O sigui, si he tardat 7 mesos en treure l'EP, que són 7 cançons, doncs imagina't. Allà estarem. Bye. Moltes gràcies, Ireta, per aquesta conversa.